Ara demanaré que pugi en Iago amb Tactu al món del tatuatge. Amb ell ens vam conèixer en el Fouriers for Now. La xerrada va estar bé. Avui et toca presentar-ho aquí davant d'una miqueta més de gent. Per tant, escolta'm, endavant, sort i a parlar dels tatuatges. Correcte. Vull proposar un repte. M'agradaria que en els pròxims dies, hores, setmanes, cadascú de vosaltres, al vostre entorn habitual, quan aneu a la compra, al gimnàs, a la feina, us hi fixéssiu en la quantitat de gent al vostre entorn que va tatuada. Jo no ho estic, però vos hi sorprendrà. Veureu tatuatges a tot arreu, estic seguríssim. Llavors, segurament, per vosaltres mateixos, veureu el potencial que té aquest projecte sense necessitat de fer cap tipus de presentació. I més, si teniu l'ocasió de parlar amb aquella gent que porta tatuatge i li pregunteu quants de tatuatges porta, quants diners han costat aquests tatuatges i quin és el motiu que hi ha al darrere d'aquest tatuatge. Així que, sense més preàmbuls, me presento. Jo soc Iago Faura, soc el CEO de Tactu, la primera red social exclusiva del món de tatuatge, que pretén ser i és una autèntica plataforma absolutament disruptiva al sector. Les dades parlen per si soles. El 40% de la població mundial, 3.000 milions de persones, van tatuades. Però és que en els pròxims 10 anys la projecció és que arriben fins als 6.000 milions de persones. És a dir, el 80% de la població mundial tatuada. Ojo, el 80% de la població mundial tatuada, que es diu Pronte. A més, a Espanya n'hi ha, les dades que tenim aquí inclús han quedat absolutament desfasades perquè va molt més ràpid la realitat que la pròpia diapositiva. Estem parlant de 5.000 estudis de tatuatge, 15.000 tatuadors i, per no emborratxar-los en dades, hi ha dos que també són especialment significatives. El 58% de la població mundial utilitza redes socials, o xarxes socials, com diuen a Girona i a la resta de Catalunya, lluny de les Terres de l'Ebre. I, com deia, el 58% de la població mundial utilitza redes socials i una dada també especialment important, que és la indústria del tatuatge. Actualment està movent 2.200 milions de dòlars anuals, amb una projecció que els pròxims 7 anys arriba als 4.800 milions de dòlars i, per tant, se poden vostès donar compte de l'acceleració o de la dimensió i la projecció que té aquest sector. En quant a quins són els problemes que tenen actualment al sector, són els que figuren aquí en aquestes relacionats. Però en tot cas jo els podria resumir en 3 grans blocs. La primera és que és un sector caòtic, un sector desordenat, un sector en manca d'informació fiable, informació desordenada, difusa, una falta de contingut exclusiu. La segona, el segon bloc, diguéssim, de problema, és que no n'hi ha eines específiques per al sector. I el tercer problema, i el més important, és que les redes socials que utilitzen actualment el sector són redes socials que estan prioritzant un algoritme que potencia o prioritza un algoritme que el que pretén és mercantilitzar o donar-li molta més importància a la popularitat. Què fem des de Tactu? Tactu el que fem és hem creat un entorn fiable, lògic, amable, en virtut del qual està tot absolutament ordenat i el que volem és dotar-li d'una sèrie d'eines específiques per al sector, tant per a l'usuari com per al propi sector professional, i apostem per un algoritme que prioritza la qualitat de l'art, no la popularitat, on no n'hi haguen seguidors, on no n'hi haguen likes indiscriminats, on no n'hi haguen haters, on no n'hi haguen informació fake. És a dir, és un canvi de paradigma del concepte de la red social com actualment està entesa. Què és, en definitiva, Tactu? Tactu és l'ecosistema del món del tatu a la palma de la vostra mà. És tal qual. Hi haurà 4 perfils d'usuari diferents. El tatu lover, el perfil d'artista, el perfil d'estudi i el perfil de negoci o empresa del sector. I empreses del sector, acadèmies, piercing, tèxtil, software de gestió,
etc. Tots elles en un ecosistema que puguen confluir de forma còmoda, que puguen relacionar-se, que puguen publicar, que puguen comentar, que puguen valorar, que puguen buscar informació, que puguen buscar entreteniment. Això és el que és Track2. Hi ha una característica especialment significativa i que potser ens diferencia de la resta. És una red social gamificada. És una red social en la qual l'usuari, a mesura que va interactuant, va guanyar experiència. I aquesta experiència són punts que van canviant, com també abans la presentadora d'aquest acte comentava amb el joc de tràfic, se pot canviar per punts. Els punts se poden canviar per premis, per concursos, per funcionalitats. Això que ens permet la gamificació? Ens permet dues coses. Al ser una red social de nicho, temàtica, podem incórrer en que sigui una red social estàtica. Amb la gamificació el que donem és dinamisme. Provoquem dinamisme dins la pròpia red social i, en conseqüència, aconseguim retenció de l'usuari. La segona és la monetització. Mitjançant la pròpia gamificació també podem monetitzar. I precisament, parlant de monetització, hi ha 54.000 maneres de monetitzar aquesta red social. 54.000 milions. Nosaltres, de moment, ens hem focalitzat en 4. La resta ja vindran. Estos 4 són... La red social és gratuïta per tothom, però hi ha un sector, un perfil d'usuari, en aquest cas els de negocis o l'empresa del sector, que sí que paga. Aquest seria el model de negoci de subscripció, mitjançant una quota anual o mensual. El segon model de negoci seria el de freemium, és a dir, aquell artista o estudi que contracta la versió premium perquè vol una sèrie de característiques, una sèrie de funcionalitats exclusives més enllà de les que la plataforma de forma gratuïta li proporciona. La tercera és el marketplace, que en definitiva són microtransaccions relacionades amb la pròpia gamificació. L'última i la més important, no estem descobrint les Amèriques, és la publicitat, les ads socials i bandes comercials. On estem i on venim? Bàsicament, actualment hem fet el llançament de la primera versió beta, al final del mes d'octubre. Estem actualment en 12.000 usuaris, dels quals el 40% estan a Espanya, el 60% a la resta del món, i dic a la resta del món, dels quals sí que és cert que principalment Estats Units, Mèxic, Argentina, Colòmbia i Xile, però n'hi ha usuaris arreu del món. Tenim actualment 203 artistes en perfil propi, 120 estudis, és a dir, 223 professionals. L'objectiu és arribar a 85.000 usuaris a final d'any, a 630 professionals a final d'any, i tenim actualment 25 empreses del sector subscrites dins l'aplicació, amb l'objectiu d'arribar a les 38. Les projeccions. Venim de 2 anys de desenvolupament conceptual, 2 anys de desenvolupament tecnològic i ens queden encara 2 anys predicant al desert. Malauradament, preveiem pèrdues durant aquest any i l'any que ve. Arribarem aquest any a una facturació de 25.000 euros, segurament serà bastant més, perquè el ritme és bastant superior al que estàvem previst. I l'any que ve continuarem en pèrdues, tot i que preveiem una facturació de 666.000 euros. Preveiem el 2027 començar a generar un EBITDA positiu de 5.700.000 euros a una facturació d'11 milions d'euros. I els ben asseguro que aquestes dades són bastant conservadores. La ronda d'inversió, estem actualment en plena ronda d'inversió, busquem 400.000 euros, dels quals tenim compromesos 100.000. És una valoració primoni de l'empresa de 2,5 milions d'euros. Oferim el 12% en equity i el que pretenem és bàsicament cobrir les necessitats de l'empresa durant els pròxims 24 mesos. En què? Bàsicament en millores tecnològiques, en gamificació, en publicitat i màrqueting, en contractació de personal, principalment en tema comercial i atenció al client, i en qüestions administratives vàries, però sobretot i principalment la continuïtat de la implementació de la marca arreu del món. I finalment, l'equip. M'he deixat l'equip per al final perquè crec que per a mi i per a la resta de l'equip és el més important. Nosaltres ja pentinem canes. Malauradament ja pentinem canes. Som un equip que tenim una edat entre 40 i 60 anys. Cadascú de nosaltres ve de l'empresa privada. Tenim les nostres respectives primes. Estem liderant les nostres respectives primes. No som autònoms tots nosaltres. Per tant, tenim certa experiència. És un equip transversal. Un equip transversal en el sentit que cadascú és expert en la seva àrea. Tenim des de dissenyadors gràfics, programadors de pàgines web,
gestors de redes socials, assessors fiscals, jo mateix, que sóc advocat, i comptem, a més, amb 4 socis que per nosaltres són absolutament estratègics i fonamentals. Un és una empresa tecnològica, que és la que ens desenvolupa tecnològicament l'aplicació, bàsic. La segona és una empresa de Big Data on tenim allotjats els servidors i s'encarrega precisament de l'allotjament, ciberseguretat i sistemes. La tercera és un influencer, el número 1 en matèria hispanoparlant amb contingut de tatuatges. És el nostre millor ambaixador, és amb qui pretenem aconseguir la viralitat de l'aplicació. I el quart soci és el tàndem format per un artista de reconegut prestigi internacional i per un empresari del sector que és CEO d'una de les principals empreses de suplis del sector, és vicepresident de la Federació Espanyola de Tatuatge, és director de l'Escola Europea del Tatuatge, per tant, un autèntic referent, i per tant, són 2 persones que ens donen absoluta autoritat dins del sector. I en tot això acabo simplement ser i som conscients del risc que té aquest projecte, ho sabem. Crec que podem garantir, no l'èxit, perquè seria absolutament temerari per part meva dir això, sí que podem garantir compromís, podem garantir professionalitat, podem garantir resiliència i crec que Catalunya està davant d'una oportunitat històrica d'apostar per una empresa com aquesta. Estem parlant d'una red social, normalment t'has d'anar-te'n als Estats Units o a Xina per anar-te'n a projectes com aquest. I crec que avui tenim una oportunitat històrica per apostar per empreses com aquesta. Una empresa d'aquí, feta de gent per aquí, i que creiem en molta projecció, com abans deia la vicealcaldessa, volem una Catalunya vertebrada, doncs apostem-hi per ella i endavant. Així que res més, moltes gràcies i resto a la vostra disposició. Moltes gràcies, Iago. Ja ho heu vist, un nínxol més de mercat que han descobert i, per tant, un projecte més. Preguntes? Vinga, va. Jo la primera vegada que el vaig conèixer li vaig dir on te tens el tatuatge? I em va dir, no en tinc. Vaig dir, ole tu. Per tant, podeu preguntar, Podeu preguntar de tot. Jo va ser la primera pregunta que li vaig fer. Dona més fiabilitat en el fet de no tindre anar? No, per això ho dic, que al final dius... Bueno, és un projecte que... Jordi, aquí davant, tenim una pregunta. Bones. Referent al que deia en Pep, doncs per què us hi vau posar? Com és que vau triar els tatus? Si no us porteu tatus, si no... És curiós, no? Bueno, dins l'equip sí que hi ha un dels socis fundadors és tatuador i algun altre soci fundador, aquí el Jordi, que també és soci meu, també porta tatus, però sobretot bàsicament perquè vam veure el potencial que té el sector. És a dir, és un sector en un creixement absolutament abismal. És a dir, jo les xifres, quan les van presentar, jo òbviament no vinc d'aquest sector, vinc del sector tradicional, jo tinc un despatx d'advocats de tota la vida, però a mi quan me van ensenyar el projecte, quan estava cuinant i me van donar les dades i vaig veure l'abast que tenia, el potencial que tenia, el creixement que tenia i sobretot que és una jungla. És que no és un sector que vingui del món del negoci. Són gent que són artistes, són el típic artista underground. No està ordenat com qualsevol persona entenem el negoci. Llavors, això és una oportunitat única, perquè és ficar ordre allà on no n'hi ha i en un nicho de mercat que és absolutament abismal. Llavors, això és una mica és un cúmul de circumstàncies. Més preguntes? Esteu constituïts com a societat? Constituïts com a societat, 16 de gener del 2023 i certificats com a empresa emergent per ENISA. També al pocs mesos. Tenim una altra pregunta aquí davant. Com a xarxa social, com penseu fer front a, per exemple, Instagram, TikTok, que actualment tenen la gran part dels usuaris? A més, entenc que aneu amb un usuari de target jove, molt habituat amb aquest tipus de plataformes. Com te'ls emportes a la teva, si hi ha també perfils de tatuatges en aquestes xarxes? Perfecte. És que realment el nostre gran competidor, tot i que pot sonar pretensiós, però és Instagram. Pot ser Pinterest també a un altre nivell, però Instagram sí que hi ha una aplicació molt pareguda
pareu de la nostra, que ja està funcionant i que té 30 milions d'usuaris, o sigui que realment ja ho estan validant, sí que ve al mercat coreà i a l'anglosaxó, no al latinoamericà, que potser estem més centrats en altres. Però com volem competir? Bàsicament perquè Instagram, al sector, no agrada. Això és una cosa que hem contrastat, hem entrevistat en més de 1.000 tatuadors. L'algoritme d'Instagram, parlant en plata, els puteja. És que no agrada gens, no els està ajudant al seu negoci. Llavors, aquesta és la nostra principal base. Llavors, el fet d'apostar per una red social que no estigui pensant en la popularitat, sinó que pense més en l'art, que pense més en l'artista, que tingui unes eines específiques per a ells, perquè al final Instagram estan utilitzant-la però realment no està adaptada a aquest negoci. Això és una red social feta per i per als professionals, que òbviament en els usuaris. Llavors, és una red social que és molt més ordenada. Si jo vull buscar un tatuatge, és molt més fàcil anar-me a una red social temàtica, exclusiva, on jo ho tinc allí. Puc buscar el tatu, puc buscar l'artista, puc buscar el tal. És un contingut exclusiu. No tinc que anar-me'n a Instagram, que és la jungla, i que, insisteixo, té un algoritme que no ajuda gaire a l'usuari. Llavors, tenim una sèrie d'eines molt diferents a les d'Instagram, molt diferents, òbviament específiques per al sector, i que creiem que això és el que dona, i que no són incompatibles, les xarxes socials. Pot funcionar perfectament Instagram, és absolutament compatible amb altres. De fet, nosaltres estem utilitzant en part Instagram per donar a conèixer Tactu. O sigui que no és incompatible amb menys, i nosaltres no els fem ni pessigolles a Instagram, els de Meta. Llavors, simplement és un mercat de nicho que crec que l'usuari d'aquest tipus de mercat se sentirà més còmode anant a un àmbit on sigui del seu nicho, que a més pot buscar moltes més coses, com pot ser la gamificació, el fet que jo, el mer fet d'utilitzar l'aplicació, pugui guanyar un tatu gratis, això a Instagram no passa. I moltes altres tècniques o mecanismes que tenim per intentar arrastrar l'usuari. Que més arrastrar, insisteixo, que són absolutament compatibles una amb l'altra. Sí, allà una altra pregunta. És només una curiositat a nivell idiomàtic. Prioritzeu l'anglès, perquè parlaves del mercat llatí. Tecnològicament és una plataforma multidioma, per tant podem utilitzar qualsevol idioma. Ja tecnològicament, no soc de la tecnologia, però ja està preparada per fer qualsevol tipus d'idioma. Actualment ho tenim en català, com no podria ser d'altra manera, en espanyol, en castellà i en anglès. Ara traduirem al brasiler, perquè anem a fer una implementació allí, una sortida a Brasil, però començarem en tots els idiomes. Però bàsicament actualment ho tenim en 3 idiomes. El nostre mercat actual és global, però atès que estem tirant del nostre soci, l'influencer, i que el seu mercat, els seus seguidors, són bàsicament d'Espanya i LATAM, els nostres actuals usuaris són en la mateixa proporció també d'Espanya i LATAM. El que passa és que en aquest cas també tenim Estats Units, però bàsicament és actualment Espanya, Estats Units, Mèxic, Argentina, Xile, Brasil, Cuba, hi ha diferents països. Però el tema de l'idioma actualment està en 3 idiomes. Estem esgotant el temps. Una última pregunta allà darrere, sisplau, i si no n'hi ha cap més, anirem tancant. Hola, bona tarda. Se sap que els tatuatges no estan molt ben vistos en segons quin sector del món laboral, no? Llavors, la meva pregunta és, tu creus que això encara és així o creus que està canviant? És a dir, creus que hi ha persones que no es fan tatuatges perquè pot afectar les oportunitats laborals de segons quin sector? Jo, ho tinc claríssim. Jo no em porto, però si el 40% de la població mundial porta tatus i la projecció és que tingui el 80%, jo crec que molt de rebuig no n'hi ha. Sí que és cert que venim d'on venim. El món del tatu representava un estatus social baix, la delinqüència, bandes, etc. Però això està absolutament trasnotxat. Jo crec que és més aviat el contrari. Avui representa modernitat. Quants esportistes d'èlit van tatuats? Hasta les tranques, no? O quants actors o cantants, exactament el mateix. Llavors, crec que hem superat, sí que potser hi ha països que poden ser de Medi Orient o certs països d'Àsia, etc., que potser encara els costa, però tampoc no és un mercat especialment interessant per nosaltres, perquè tampoc no fan
un ús especial de redes socials, però en canvi que la resta crec que és un ús global. Llavors jo crec que això sí que passava, però que és més aviat tot el contrari, està absolutament acceptat. Potser en algun tipus de tatuatges a la cara i de més, igual costa una mica més, però de fet, aquí segurament ja he vist alguns tatus, de fet el Toni que ha presentat, el Cristian, la companya de l'altra empresa que també porta un tatu a l'esquena, hi ha uns quants. Aquí segurament, si aixequessin la mà, no diré la meitat, però per un 30% de la sala tindrien tatus. Escolteu-me, moltíssimes gràcies a tots, gràcies per haver vingut, gràcies Iago per la teva presentació. Molt ràpidament, només dius que això que acabeu de veure avui aquí és el que fem a Vagi. Cada mes i mig, el BEANCO d'aquí de Girona, presentem projectes d'aquesta mateixa manera, amb aquest mateix format. Després el que fem és, amb ells, actualment estem fent, quan han acabat, els tanquem en una habitació, no per res, però els que estem i hem vist els projectes, doncs comentem què és el que hem vist, si n'hi ha algun que pot ser interessant per invertir, després fem una miqueta de networking i al cap d'un temps, que és el que farem ara amb ells, si hi ha algú que estigui interessat en saber una miqueta més, en voler invertir en algun d'aquests projectes, es pot posar en contacte a través de Tràfic o a través de Vagi, vagi.cat, us podeu donar d'alta, és gratuït, ser associat és gratuït, sí que hi ha l'associat de pagament, l'associat de pagament és aquell que rebrà més informació de DEX i en el moment d'invertir estarà obligat a ser soci amb quota, però mentrestant podeu venir en els fòrums, podeu veure el que fem i podreu estar una miqueta més al dia al final de projectes de territori, sí que vosaltres no sou de Girona, però al final és una cosa que s'intenta dintre de cada lloc i dintre de cada territori perquè l'inversor el que vol també és tenir aquest contacte amb l'emprenedor. Per tant, qualsevol emprenedor busca inversors on sigui, però sí que és veritat que a l'inversor també li agrada poder veure l'emprenedor, poder parlar amb ell, poder anar a l'empresa, poder una miqueta tenir més de contacte. Per tant, en principi això és el que fem. El pròxim event que organitzem és dia 1 d'abril a les 7 del vespre en el Girona Hub. Fem la presentació del llibre d'en Matthew, en el que hi haurà una taula moderada per en Josep Casas, empresari i emprenedor, i serà un debat molt xulo perquè en Josep, evidentment, i en Matthew són dues persones del sector de l'emprenedoria i de la inversió que tenen molt per explicar. Vam tenir la sort de poder estar amb ell ara quan fa Jordi, que va venir a Girona, un any aproximadament, i la gent va quedar encantadíssima. Per tant, si teniu l'oportunitat, us podeu apuntar a través de vagi.cat, us apunteu, digues Jordi, que podeu. Tenim un QR allà dalt, perdoneu, en Jordi, veieu? Fa puntualitzacions, tenim un codi QR per qui vulgui venir i escolteu-me, encantats, esteu tots convidats i de veritat que valdrà la pena molt escoltar-lo. Moltíssimes gràcies un cop més, gràcies a tots per venir.